Bon dia! A Castellfollit de Riubregós estem molt conscienciats amb el medi ambient. Per aquest motiu, l'Ajuntament, conjuntament amb la Noia Verda, es va decidir fer la recollida de brossa, utilitzant les casetes de reciclatge. Ara estem davant d'una de les casetes del poble. A Castellfollit som 150 habitants i tenim 3 casetes. Cada caseta té un nom: el nucli, l'escorral i l'arrabal. Segons on vius, et toca anar a tirar la brossa en una caseta o en una altra. Cada caseta té la seva clau. Ara entrarem a la caseta Escorrals. Com veieu, hi ha el contenidor de l'orgànic, el de vidre, el de paper i cartró, i resta. També tenim 2 contenidors d'envasos i una petita deixalleria de fluorescents, com són les bombetes, les piles i els acumuladors, la roba tèxtil i el calçat, les pintures i dissolvents verinosos, petits electrodomèstics i tòners. I també oli vegetal.